Bona tarda a tots i totes. Ens trobem a les Borges Blanques per parlar de Junts per un nou estat. Us preguntareu per què estem a les Borges? Doncs perquè aquí és on es troba el centre d'interpretació de la figura del president Francesc Macià. Macià, un home vital que va dedicar tota la seva vida a defensar els drets de les persones i dels pobles. És el referent simbòlic del pensament catalanista. Va guanyar les eleccions i va proclamar la República i liderar la restauració del govern suprimit feia 200 anys, la Generalitat de Catalunya. És per això que aquest acte anomenat Junts per un nou estat es du a terme aquí, a les Borges, on en el nostre espai macià es mostra la vida d'una persona que durant molts anys ha lluitat per la llibertat de Catalunya. És per això que avui ens acompanyen els candidats i candidates que lluitaran per fer de Catalunya un país nou amb les llibertats i drets que tots i totes ens mereixem. A tots ells i elles, avui s'afegeix una persona, la qual ha estat treballant pel mateix que el president Macià volia, i per culpa d'això l'estat espanyol l'ha privat de la seva llibertat. Estem molt contents i contentes que avui ens puguis acompanyar en aquest acte, Jordi Turull. A qui no ens cansarem de donar les gràcies per sacrificar-se per un país i dir-li que junts i juntes ho aconseguirem. Ara ens toca a nosaltres lluitar per vosaltres, Jordi. Gràcies per estar aquí. Ara sí, després d'aquestes paraules, passaré la paraula a totes les persones que avui intervindran en aquest acte. Començarem amb l'Helena Llaurador, candidata per Junts per Catalunya, aquí a les Garrigues i a Lleida. Gràcies. Bon vespre. Com diu l'Ariana, estem aquí a les Borges, terra de pagesia, món rural i on tenim el millor oli verge extra del món. Com no pot ser d'altra manera, avui us parlem des de les xarxes, degut a la pandèmia, perquè creiem que el primordial és la salut de tothom. Però també, des de la distància, notem el vostre escalf. I és en aquest sentit que des de Junts estem segurs que aquest 14 de febrer serà determinant pel nostre país, en el sentit en què hem de reprendre el mandat de l'1 d'octubre per aconseguir la independència de Catalunya i així poder gestionar millor els nostres recursos. Recursos que han de possibilitar construir un estat amb valors de compromís social. Un país viu que permeti que tothom pugui viure on vulgui perquè les condicions de vida siguin bones a tot el territori. Des de Junts tindrem una actitud ferma per aconseguir-ho. Esperem que amb el vot, tant sigui per correu si creieu que és la vostra millor opció, o presencial amb totes les mesures de seguretat, el dia 14 ens doneu el vostre suport. Moltes gràcies, Helena. Ara és el torn del Cisco Esquerda, candidat també a les llistes de Junts per les Terres de Lleida. Gràcies, bon vespre a tots, candidats, Jordi, conseller. Bona tarda a tots i a totes. Us parlem de la terra, com ha dit l'Helena, la millor terra del món, on se fa el millor oli del món, les Garrigues, i en concret des de la seva capital, les Borges Blanques, i amb aquest marc incomparable de l'espai macià. Som de territori i l'hem de defensar. Hem de defensar també la nostra gent. Les infraestructures d'estat ens han de permetre que la situació d'emergència que hem patit en els últims anys aquí a les nostres terres, com els incendis, els aiguats, les nevades i aquesta pandèmia que ens està afectant dia rere dia, la Covid, puguem gestionar-les amb els recursos suficients que ens aporta el fet de tenir un estat propi. Per això és important que Junts per Catalunya aconsegueixi un resultat potent que ens permeti tirar endavant el mandat de l'1 d'octubre. Per tant, el 14 de febrer, tots a votar, sigui presencialment o sigui per correu, per Junts per Catalunya. Ho farem possible. Gràcies. Gràcies, Cisco. I ara passo la paraula a la senyora Anna Feliu, candidata també número 4 a les Terres de Lleida. Gràcies, Anna. Gràcies, Ariadna. Bon vespre a tots i a totes.
Som avui aquí, a la capital de les Garrigues, a les Borges Blanques, ciutat que acull l'espai dedicat al president Macià, i permeteu-me que hi faci referència, sobretot perquè vaig llegir aquests dies un article del Josep Segura, que és el responsable d'aquí de l'espai Macià, perquè té moltes similituds amb l'època que estem vivint. Els pares del president Macià eren de les Borges Blanques, el seu pare era comerciant d'olis i vins i fins i tot en aquella època ja va llogar un petit llagut, un petit barquet, per anar a portar l'oli cap a les principals ciutats mediterrànies. Macià, diputat pel districte de les Borges Blanques, de ben jove ja es va empapar a casa seva de la realitat de l'oli, de la problemàtica de la seva comercialització i des de bon principi ja va tindre molt clar quins eren els problemes de la seva comarca. Les carreteres, la comercialització de l'oli, l'ensenyament, etc. Doncs bé, avui, 74 anys després de la seva mort, continuem tenint problemàtiques semblants. A nivell de Garrigues, els nostres pagesos continuen tenint dificultats per poder guanyar la vida dignament amb el seu treball i la comercialització de l'oli encara no està resolta. Les empreses tenen problemes per poder fer la seva feina perquè tenim en diversos pobles continus microtalls que el que fan és que hagin de parar la seva activitat contínuament. Així ens ho van explicar, per exemple, a la cooperativa d'oli de Juncosa quan hi vam anar. Cada microtall vol dir que han de posar en funcionament altra vegada aquest molí i això vol dir perdre temps i competitivitat. Macià també deia que li preocupava l'estat de les carreteres. Doncs encara ens preocupa avui dia, perquè també és un altre tema no resolt. Com bé sabeu, tenim una pèssima connexió entre els pobles de la nostra comarca, majoritàriament els veïns de les Garrigues Altes, que per anar d'un poble a l'altre el que fan és haver de passar per unes pistes municipals, els ajuntaments dels quals no tenen els diners necessaris per poder-les arreglar i sempre estan plenes de clots i la gent hi circula per anar a l'escola, els padrins per anar als centres de dia, per anar a recollir les escombraries. Tenim unes infraestructures molt lamentables. I si no tenim les carreteres en condicions, què podem esperar de la xarxa de telefonia mòbil? Que complicat que és poder anar d'un poble a l'altre sense que se't talli la conversa i això si quan arribes a aquell poble tens sort de tenir cobertura amb la teva companyia. Tenim una N240, igual d'ample avui que el dia que la van construir, una carretera on hi passem tots i totes cada dia per anar a treballar, els nostres fills per anar a l'institut i una carretera que la fem servir sempre per tot. Una carretera que cada any acumula diversos morts. I l'estat espanyol no ha invertit ni un euro per fer-la més segura i adequar-la al trànsit que tenim avui dia, que no és el mateix que el dia que la van construir. Tot i que fa anys que des dels ajuntaments del territori reclamem una vegada i una altra que volem el desdoblament d'aquesta carretera, no hi ha manera i no volem que hi hagi més pèrdues de vides dels nostres veïns i veïnes per anar a fer la seva feina de cada dia. Tenim un estat que s'ha desentès de la gestió de la pandèmia. Fins i tot ha marxat el ministre, ja ho sabem. I ens han abandonat completament, sense ni un euro per poder ajudar la nostra gent que tan malament ho estan passant. I mentrestant tenim aquí el conseller Tremosa intentant trobar fórmules i esgarrapant els euros d'allà on no es poden per poder ajudar econòmicament a la nostra gent. On són els diners europeus que ens ha d'enviar l'Estat perquè puguem ajudar els nostres veïns? Hem d'estar al costat de les nostres persones perquè tothom s'ha de poder guanyar la vida dignament. I no han de pagar sempre els mateixos aquesta crisi sanitària, econòmica i social que estem vivint. Per això reclamem poder gestionar els nostres recursos. I finalment, tornant a la Macià, després de la seva trajectòria, es va haver d'exiliar, igual com ho va haver de fer el president Puigdemont, per posar les urnes el passat 1 d'octubre. Per tant, fixeu-vos com, 74 anys després, quantes similituds tenim. Avui aquest acte em fa una il·lusió molt especial, sobretot quan em van dir que el Jordi
el conseller Turull seria avui aquí. Jo us ho hem dit moltes vegades, però de veritat, quanta dignitat, de veritat, quanta dignitat. És que us estimem, perquè us feu estimar. Ens heu donat una lliçó a tots per la força, la moral, la lluita, la perseverança, el convenciment. Vau donar la cara per tots nosaltres i nosaltres no podem fer res més que no sigui estar al vostre costat. Doncs ja ho veieu, les coses van així a Espanya, per posar unes urnes llargues condemnes, sense que l'Estat doni l'amnistia als nostres presos, mentre que aquest govern socialista, que s'autoanomena progressista, té total tolerància amb la corrupció de la corona espanyola, sense investigar-la i el rei campat tranquil·lament per Abu Dhabi. I és clar que volem ser una república, i és clar que volem la independència del nostre país, perquè volem ser lliures i fer el nostre camí. Volem un país democràtic on posar les urnes no sigui delicte. Un país on cantar les veritats del rei no et suposi l'exili. Un país on no s'hagin d'exiliar els presidents ni tancar els consellers a la presó. Volem ser lliures, completament lliures. I ara no podem defallir. El 14 de febrer hem d'omplir els vots nostres a les urnes en defensa de la nostra llibertat i acabar allò que vam començar l'1 d'octubre. I feu només té un camí veritable, que la Laura Borràs sigui la nostra presidenta, la primera presidenta de la Generalitat de Catalunya, una dona valenta, ferma, decidida, amb les idees clares i un lideratge fort. El proper 14 de febrer votem junts, junts per fer un gran país, junts per ser lliures. Visca Catalunya lliure. Moltes gràcies. Gràcies, Anna, per les teves paraules. I ara sí és el torn de Jordi Turull. Gràcies per estar aquí i endavant. Moltes gràcies. Avui em fa molt de goig ser aquí, de veritat, per mi és molt emotiu. Avui és emocionant, hi he vingut moltes vegades, però avui, amb la perspectiva del que ens ha passat aquest temps, doncs a mi avui és un acte que em fa molt de goig. Abans de res, jo sí que voldria començar per manifestar tot el meu escalf, tot el meu suport a totes les persones d'aquí, de les Borges i de les Garrigues, que estan patint els efectes, ja sigui a nivell de salut, de la Covid, començant pel vostre alcalde i amic, l'Enric Mir, i per tant traslladar-li tot el meu afecte a totes les persones i també a aquells que estan patint els estralls econòmics i socials. Crec que ens en sortirem, costarà, patirem com en totes les coses, però voldria traslladar les meves primeres paraules perquè la política la fem les persones i les persones vol dir sentiments, doncs són cap a totes aquelles persones que ho esteu patint. Deia que m'emocionava molt ser avui aquí. Jo hi havia vingut aquí a l'Espai Macià i ho havíem visitat, no? I hi ha coses que et feia l'efecte que no podien tornar a passar. I tornen a passar. Moltes coses, podien trobar moltes similituds. Però jo el que avui vull posar de relleu és justament que l'acte d'avui i la situació que trobem i on som relliga moltes coses. Relliga coses des del punt de vista de fets, que hi podem trobar moltes similituds, però sobretot vull posar de relleu les actituds dels uns i les actituds dels altres. I evidentment el president Macià n'és una referència. És una referència de què? És una referència d'aquesta acordada que des del 1714 mai va voler caure en la confortabilitat. D'aquella acordada que mai va voler caure en la renúncia, mai va voler caure en la resignació, perquè sabia que si optava per la confortabilitat, per la resignació, per la renúncia, volia dir que s'optava per la rendició. I ho haguéssim perdut tot. I en situacions molt més adverses, doncs es va aconseguir superar cíclicament això que ens fa aquest estat espanyol, que ens vol anul·lar de dalt a baix. El president Macià, en la restauració del Parlament de Catalunya, l'any 32, va dir allò de dir: fixeu-vos a quin emblema és allà on estem, que allà els fonaments d'aquest edifici que es havien construït per oprimir el poble de Catalunya el 1714 a la Ciutadella, ara és la seu de la sobirania nacional.
Quan algú hagués pensat això 20 o 30 anys darrere, li haguessin dit està boig, estan demanant impossibles, no frustreu a la gent, no genereu més frustració, però a base de la tenacitat, a base de l'esforç, a base del sacrifici d'alguns i el compromís actiu de molts i molts, es va aconseguir i es va fer possible allò que molts deien impossibles. I el president Macià també va deixar justament aquest pòsit. El president Macià ho va intentar tot per arribar a aquest acord amb l'estat espanyol. Va arribar a un acord d'un estatut. I què ens ha passat sempre quan nosaltres hem intentat arribar a un acord i pagar per endavant? Que cíclicament ve l'estat espanyol aprofita no només per incomplir-lo, sinó perquè reculem i desapareguem de tot. Aquella expressió de los vamos a descabezar no és una cosa nova de fa 10 anys. Això cíclicament és la voluntat que ha tingut l'estat espanyol respecte a Catalunya. Ells no és allò de que Catalunya, i ho veiem cíclicament també, Catalunya és Espanya. No, en el seu subconscient és allò de que Catalunya és d'Espanya. I a partir d'aquí tenen un sentit de la propietat i de fer respecte a nosaltres i allò que nosaltres ens estimem el que els doni absolutament la gana per intentar eliminar-ho. I nosaltres ara estem aquí i nosaltres ens sentim hereus d'aquest llegat. I nosaltres a Junts per Catalunya, aquests dies nosaltres diem allò que vaig dir l'altre dia a la seu, conseller, que vaig dir que hi ha aquell proverbi que diu qui sap el que vol sempre troba un mitjà, qui no sap què vol sempre troba una excusa. I nosaltres aquests dies, perquè sabem el que volem, perquè el que ambicionem és a culminar allò que vam començar l'1 d'octubre, parlem de mitjans. I voldríem discutir amb les altres forces polítiques de mitjans, no d'excuses, no de resignació, no de renúncies i en cap cas de rendició, perquè això és el llegat que ens va deixar el president Macià i la gent que va venir després del president Macià, que ens va possibilitar tornar a recuperar aquelles institucions que si fos per l'estat espanyol nosaltres no ho tindríem. El president Macià, que aquí cada dia ens parlen de que si la Constitució amunt, la Constitució avall, també representa una cosa. Ni les institucions catalanes ni la voluntat d'autogovern de Catalunya neixen amb la Constitució espanyola. Algunes comunitats autònomes van haver d'anar a lloguer quan van tenir l'autonomia. Nosaltres vam anar a la seu del govern de Catalunya, que tenia més de 500 anys d'història, i que gràcies a la persistència, gràcies a la perseverança, gràcies a la fermesa, gràcies a no caure en això que hi ha tanta gent que ens convida a que vinguin millors temps, a que esperem que tothom ho defensi, a que esperem no sé quantes coses, gràcies a que van dir que pels que hi eren tiraven endavant i s'hi van anar afegint més gent, fins que es va fer incontestable, nosaltres també parlem d'això. Nosaltres parlem de que ha d'arribar aquell moment que quan ens hi posem amb fermesa, amb determinació, amb anar tots a la una, hi haurà un moment que no hi haurà prou poder repressor d'estat per aturar tant clam de llibertat. Ho defensem ara i ho defensava en el seu moment el president Macià. I quan parlem de mitjans, de què parlem? Parlem de fermesa, de no renunciar, de no caure en la resignació, parlem de determinació, parlem d'anar a la una, per això ens diem junts, perquè volem anar absolutament a la una. I parlem de la força de què? De la força pacífica i democràtica. I això vol dir urnes i vol dir vots. Per això un dels mitjans que necessitem que tingui la màxima força és el que tenim davant de la possibilitat del 14 de febrer. El 14 de febrer podem obtenir un d'aquests grans mitjans que ens donen legitimitat al món, que és la força democràtica. No és la força de les togues, no és la força de les presons, no és la força de les porres, és la força del signe dels temps, la força de la radicalitat democràtica. I per això el 14 de febrer és tan i tan important. Sé que molta gent hi podia trobar malgrats, que molta gent potser diria, escolta, hi ha hagut això, hi ha hagut allò. Segur que n'hi podria haver-hi. Però n'hi havia encara molts més a l'època del president Macià i molts més a la gent d'abans de l'època del president Macià. I si hem arribat aquí és que no ens hem recreat en els problemes, sinó que ens hem concentrat en les solucions. Aquest vinga va, sant tornem-hi, si tot no ha acabat de sortir com nosaltres volíem. Aquesta és l'actitud que ha fet que Catalunya pugui seguir sent i Catalunya pugui seguir fent. I això és el que nosaltres convidem. Jo estic segur que qualsevol persona que s'estimi aquest país en el moment que estem visquent, en aquest moment d'altíssima repressió, que hasta l'Estat ens diu, a través de les togues i de la cúpula judicial, quin dia nosaltres hem de voler, que se'ns inhabiliten els presidents per penjar pancartes que demanen la llibertat, etc. Jo demano a la gent que el dia 14 de febrer li ressonin aquelles paraules que va dir el president Macià de catalans sapiguem-nos fer dignes de Catalunya. I per fer-nos digne de Catalunya, el dia 14 de febrer, nosaltres hem d'omplir els vots de fermesa, de determinació per la llibertat i per Catalunya. Moltíssimes gràcies.
I ara segurament em salto el protocol, però em fa molt de goig poder-vos presentar, jo ho vaig dir l'altre dia, ho dic avui aquí, la candidatura de Junts per Catalunya a la demarcació de Lleida, el Pirineu i l'Aran, doncs és un luxe de candidatura. Els que sou de les Garrigues ja veieu tota la gent que hi teniu i que us representarà perfectament, però a més teniu un cap de llista que és un luxe i és una d'aquestes persones que no es dedica a fer el ploramiques, que no es dedica a trobar excuses, sinó que tota la vida, de manera persistent, perquè si al Parlament Europeu preguntéssim per algú o quin adjectiu se li posa a la persona que ara us parlarà, li posarien rigor, per tant no va amb tòpics, va amb rigor, que és com les coses s'han d'això, i perseverança. I per tant és un luxe de cap de llista que teniu, que estareu molt i molt ben representats i sens dubte un patriota de cap a peus, no d'ara, no de fa 2 dies, sinó de tota la vida. Amb tots vosaltres, el conseller Ramon Tremosa. Moltíssimes gràcies, conseller legítim de Catalunya. En Jordi Turull ha de marxar perquè ha de reingressar a temps. Per tant, quan hagis de marxar, ha de marxar. Però mentre vas cap al cotxe, 10 segons del seu discurs. Com diu Francesc Canosa, Espanya és una rotonda que va donant voltes. És a dir, Francesc Macià, Carles Puigdemont, presidents a l'exili. Per tant, però intentarem rodar d'una manera per sortir d'aquesta rotonda. Per tant, bon viatge de tornada. Míriam, Jordi, conseller legítim de Catalunya, moltes gràcies. Bé, escolteu, avui hem tingut govern a Palau de la Generalitat i avui és un gran dia, perquè el govern de Catalunya ha presentat la seva aposta, les seves prioritats dels fons europeus. Són 27 prioritats que agrupen centenars de projectes en tots els camps. El trobareu, diguem-ne, és un document de fàcil lectura, l'hem publicat a xarxes, per tant el teniu, doneu-li un cop d'ull. És una extraordinària mostra d'un gran potencial. Hem pogut identificar, perquè les empreses ens ho han comunicat, poble a poble, comarca a comarca, sector a sector, unes oportunitats de futur que poden ser susceptibles de rebre fons europeus molt gran. I us he de dir que com a conseller d'Empresa la part més bonica de la meva feina ha estat descobrir molt per sobre de les nostres expectatives uns projectes realment increïbles. I això és una notícia positiva que volem fer-vos saber. Ara bé, de què depèn que arribin més fons europeus a Catalunya? De què depèn? De la força que tingui Junts el dia 14 de febrer a les eleccions. Perquè si ara, per exemple, guanyessin els socialistes, potser tindrem una distribució de fons europeus com la que volen a Madrid, a les grans empreses de l'IBEX. I encara tindrem un president de Catalunya, si és l'exministre Illa, que no es queixarà del repartiment de fons. I si Catalunya no té una planta de bateries elèctriques, tot i tenir la planta més gran de Volkswagen al sud d'Europa, i si Catalunya no participa de l'hidrogen a Tarragona com nosaltres voldríem, perquè altres territoris s'emporten aquestes inversions, el president de Catalunya i el govern de Catalunya ha de pressionar l'estat espanyol perquè no siguem marginats com sistemàticament durant dècades ho hem estat en termes d'inversió pública de l'Estat a Catalunya. Per tant, el 14 de febrer no és només qui guanya, qui mana, amb quina força, quina coalició, que també, sinó aquests fons europeus, com es repartiran a l'estat espanyol? Fixeu-vos, el govern de Catalunya, aconsellat per les autoritats sanitàries, i en tant que ens trobem en el pic de la tercera onada en termes d'hospitalitzacions i UCIs, amb el criteri dels principals experts, va recomanar ajornar les eleccions. I resulta que des de Madrid, a través dels tribunals, se'ns obliga a votar ara. Per què? Perquè el mes de maig s'han de repartir els fons europeus i s'han de comunicar a Brussel·les les inversions. I potser llavors
que els catalans vegin que són una altra vegada marginats, això, diguem-ne, seria insuportable en termes electorals. Per tant, fem-los votar ara, encara que això provoqui contagis o risc de contagi, encara que la participació pugui passar del 80 al 35%, els hi és igual. Per què? Perquè en els últims 5 anys, quan hi ha hagut eleccions europees, eleccions catalanes, eleccions espanyoles, les participacions han sigut les més altes de la democràcia. 79% el 2017, 70% a les últimes europees, 70% a les últimes espanyoles. I què passa quan ha votat el 70% dels catalans? Que hi ha hagut 2 milions de vots per la independència. I que Junts per Catalunya va guanyar a les últimes europees o a les últimes catalanes dintre del bloc independentista. I ara no, doncs ara anem a fer votar els catalans en un context de pandèmia, en un context de por, d'incertesa, d'angoixa, després d'un any de fatiga a tots els nivells, econòmica, social, emocional, d'un estrès molt gran. Ara fem-los votar. A veure si només voten el 35%, si entren partits radicals molt exòtics, si queda un Parlament completament ingovernable, si podem treure els de Junts per Catalunya, que han liderat els 10 últims anys d'autogovern, que han obert l'economia catalana com mai, que han vingut multinacionals com mai a Catalunya. Catalunya tenia 3.000 multinacionals fa 10 anys i avui en té gairebé 9.000. I les exportacions s'han duplicat. I la Fira de Barcelona ha passat de ser una fira espanyola a competir amb les 3 més grans del món. I a Barcelona i Catalunya hi ha un hub tecnològic dels millors del món. Això no ha passat perquè sí. Això és gràcies a la força del talent, de la iniciativa de tanta gent i de que molt talent de fora ha vingut al nostre país. Això potser no agrada a Madrid. Madrid com creix? Desertitzant els seus veïns, descapitalitzant les Castelles, captant el talent d'Extremadura, Andalusia, Múrcia, València, Aragó, la cornisa cantàbrica, tots a treballar a Madrid. Va buidant els territoris veïns. Catalunya creix cap als mercats mundials, via exportacions, via internacionalització. Tenim un model molt diferent del model de creixement madrileny. Per tant, tot això han sigut els governs de Junts els que han anat liderant aquesta obertura i aquestes oportunitats. I per tant, hi ha qui diu que això s'ha d'acabar, que han d'entrar uns altres a replicar les lògiques d'uns governs de Madrid que no són els més eficients d'Europa. Al contrari, mireu dades de gestió de la pandèmia, mireu indicadors d'atur juvenil, de fracàs escolar, del cost de l'energia, de la justícia ineficient. Podeu buscar tots els rànquings de qualitat democràtica, institucional, econòmica d'Europa i veureu on és l'estat espanyol. I aquests ens diuen a nosaltres decadents i es presenten com la solució per millorar la gestió del govern. Doncs bé, escolteu, el dia 14 de febrer hem de superar aquest escenari de terreny de joc de futbol enfangat expressament per tal de guanyar el partit. Recordeu el Barça de Guardiola, quan jugava amb el Madrid de Mourinho, doncs, diguem-ne, el primer toc, diguem-ne, el Madrid sabia que no tenia res a fer i, en canvi, doncs, amb altres terrenys de joc, bé, és legítim, el futbol és el futbol, no? Però al final, una mica la comparativa del futbol amb la política no deixa de ser interessant, no? Perquè permet fer paral·lelismes. Doncs bé, ara resulta que hem de superar la incertesa, la por, el risc per anar a votar, perquè necessitem una gran victòria, que pot ser una gran oportunitat aquestes eleccions, perquè si els votants que hem apostat per un canvi de status quo en els últims anys anem tots a les urnes, potser tindran una sorpresa a Madrid. Per tant, jo us demano que el dia 14 de febrer aneu a votar, tinguem una gran participació, animem a la gent, els acompanyem si són la gent gran, o els ajudem a votar per correu, però que no es quedi cap vot a casa, perquè l'única força que tenim és la força dels vots. I acabo, fixeu-vos, estem a la Unió Europea, som a la Unió Europea, amb totes les seves imperfeccions, Europa avança, amb les crisis avança. Fixeu-vos fa 10 anys amb la crisi financera, teníem les primes de risc, el col·lapse de Bankia, que quasi provoca un corralito,
les retallades. Tot això avui, gràcies al Banc Central Europeu, no ho tenim, perquè compren deute, malgrat la caiguda del PIB, que és el doble que fa 10 anys, la més intensa des de la Segona Guerra Mundial. Gràcies a les institucions europees hem pogut mantenir la despesa pública al sud d'Europa. Això és molt important. Europa avança amb les crisis. Catalunya també pot avançar amb les crisis. I fixeu-vos, Escòcia celebrarà eleccions al Parlament d'Escòcia el mes de maig. Totes les enquestes diuen que el partit nacionalista escocès de Nicola Sturgeon, que lidera el govern d'Escòcia, millorarà notablement els resultats. Pot superar el 50% dels vots. Té més que consolidada la majoria absoluta. I han dit que si això passa, plantejaran un segon referèndum. Perquè ells entenen que el Brexit, que ha estat imposat per la majoria demogràfica anglesa en contra d'una majoria de 2/3 d'Escòcia, obliga una altra vegada a replantejar la pertinença d'Escòcia al Regne Unit. I el líder laborista britànic, Keir Starmer, el nou líder laborista britànic, que està pujant molt a les enquestes, ha dit si l'Scottish National Party guanya clarament les eleccions i ho fan amb un programa electoral on hi ha un referèndum, estem obligats a concedir-lo. Per tant, el bloqueig de Boris Johnson i de Londres ja veurem com anirà. Doncs els catalans podem veure a curt termini les eleccions d'Escòcia amb una gran victòria de l'Scottish National Party i un altre referèndum sobre la taula. I us dic jo, com han dit públicament líders europeus, que si Escòcia fa un referèndum acordat i legal amb Gran Bretanya i guanya el sí, tindrà una reincorporació fast track a la Unió Europea. I a Madrid saben que el mirall escocès reflecteix Catalunya. L'1 d'octubre i el 9-N del 2014 mai no haurien sigut versemblants sense el referèndum d'Escòcia del 2014. Per tant, la democràcia a Europa crea un joc de miralls que si veiem que això passa a Escòcia, què farem els catalans? Doncs jo us dic, si els propers 10 anys són com els 10 últims, de marginació de les inversions, com deia ara l'alcaldessa de l'Albi, de discriminació de la llengua catalana a les institucions, al Parlament de Madrid i al Parlament Europeu, si els propers 10 anys són com els 10 últims, hi haurà una majoria esclatant per la llibertat que necessitem per Catalunya. Per tant, no defallim, anem tots a votar, omplim les urnes com hem fet en els últims anys, donem una lliçó democràtica a aquells que des de Madrid ens volen callats i pagant impostos. Per tant, doncs, us animo a que el 14 de febrer omplim les urnes i que sigui amb vots de Junts per Catalunya, amb la llista que tinc l'honor de liderar i amb tota la bona gent que tinc al darrere. I una abraçada ben forta a l'alcalde Enric Mir, també a l'Eloi, alcalde de Penelles, que també estàs a casa, malalt, i a tota la gent que pugui estar-nos seguint i que hagi passat o estigui passant la malaltia, molts ànims, molta força i endavant. Visca Catalunya lliure! Bé, doncs fins aquí finalitzem l'acte de Junts per un nou estat des de les Borges Blanques i davant de l'Espai Macià. Us volem donar les gràcies a tots i totes els que ens esteu veient des de les vostres cases. Aquest acte s'hagués hagut de realitzar dins del nostre espai, però clar, en la situació de la pandèmia actual doncs, no ha sigut possible. Per tant, agrair-vos que estigueu des de casa i que ens seguiu dia rere dia. Gràcies a tots i dir-vos que junts i juntes ho aconseguirem. Moltes gràcies.